El mètode científic, experimentació. Quan experimentem en física i química, estudiem diferents aspectes de la matèria. Però, què és la matèria? Anem allà. La matèria és tot allò que ocupa un lloc en l'espai i té massa. Per exemple, la cadira o la taula en la que esteu treballant a l'institut, els llibres que llegeixes o el teu propi cos són matèria. També són matèria quan veus una Coca-Cola, aigua, la fusta, l'aire, etc. Quan la matèria forma objectes amb límits definits, és a dir, com la taula o el llibre, l'anomenem cos. Aquí tenim uns exemples com uns edificis tenen un límit definit, el cotxe, la fruita o el teu propi cos. En canvi, quan la matèria no forma objectes amb límits definits, l'anomenem sistema material, com per exemple l'aigua, els líquids, el foc, el vent, el fum, l'aire. La matèria, resumint, té una composició sempre determinada i experimenta o està en constant transformació. Aquestes transformacions hem vist al principi del tema, de la unitat, que poden ser transformacions físiques quan no canvia la naturalesa d'aquesta o transformacions químiques quan canvia la naturalesa, la composició de la matèria.